de petardo ja sabrà el que de petardo. Quina forma fa, papà! Com si els petardos els tire bé o mal? Hola bonicos i boniques! El vídeo d'avui és un poquet distint, ja que vos he fet el videoblog de Santa Cecília 2017. I és que, com molt sabreu, en novembre es celebra la festivitat de totes les persones que estimem la música. I com no podia ser d'una altra manera, jo toque en la banda municipal del meu poble, de Godella, i hem estat de celebració cap de setmana sí, cap de setmana també. Moltes vegades també hem estat de festa, però és que la Santa Cecília es tenia que celebrar com toca. I és que sabeu una dada curiosa, València és la capital del nostre país que més bandes musicals té per metre quadrat. És a dir, tu pegues una patadeta i pisen 2 o 3 bandes municipals en cada raconet de la nostra població. Així que res, espero que us agrade, que disfruteu i avant el vídeo. Bon dia, perdoneu el meu careto màximo, però és que m'acabe d'alçar. Se n'anem a un dels actes més importants d'esta festivitat de Santa Cecília, que és la replegada dels músics. Anem casa per casa dels nous músics de la banda i crec que és una de les més emocionants, perquè a mi no m'ho van fer, a mi m'arreplegaren en un parc, però això està guai. Així que està ahí ja ma mare i anem-se'n! I fins així este videoblog de Santa Cecília 2017. Espero que vos hagi agradat. Si és així, com sempre vos dic, me podeu donar una maneta cap a dalt, subscriure's al meu canal i fer-me comentaris, opinions, preguntes, tot allò que desitgeu així baix o en el meu Instagram. I no em volia despedir sense abans donar les gràcies a la revista 310, que aquesta setmana ha fet una ressenya del meu canal YouTube. Quasi se me cau la llagrimeta. Vos deixo per així l'enllaç també, per així baix si el voleu llegir i compartir o el que vos avellisca. I com sempre vos duc una recomanació musical. I la d'aquesta setmana és... Ara sí que sí, em despedís de tots vosaltres. Ens veiem la setmana que ve en un nou vídeo i solament em queda dir-vos que...